El candidato socialista a la alcaldía de Valencia ha adelantado esta mañana que entre sus propuestas para las fallas se encuentra regular las subvenciones que otorga el ayuntamiento para evitar el intrusismo profesional y fomentar la cooperación con las universidades en la investigación sobre nuevos materiales que reduzcan la contaminación y mejoren la calidad de los monumentos. En estos términos se ha pronunciado en el Museo del Artista Fallero tras mantener un encuentro con el maestro mayor José Latorre y otros profesionales con quienes ha iniciado una jornada en la que ha recorrido Ciutat Fallera i el barri de Benicalap. En esta ciutat, esta activitat suposa més de 700 milions d'euros cada any i, per tant, és un element de potenciació clara de l'activitat econòmica de la nostra ciutat i també hi ha més de 7.500 llocs de treball directe que se generen entorn a l'activitat festiva de la ciutat de València. En les mesures concretes que volem plantejar, la primera d'elles, clarament, és que a la ciutat de València fa falta, i és una reivindicació del món faller, la construcció d'un casal de la festa. Un casal de la festa on totes les organitzacions falleres, les falles, els casals, puguen desenvolupar els seus actes principals. Nosaltres també recolzem el sistema de subvencions que hi ha a les falles, però volem afegir un element que ens pareix novedós. I és que és una preocupació del món dels artistes fallers el creixement de les persones que, alienes al món del treball dels artistes fallers, estan fent monuments i, per tant, nosaltres els recolzem perquè aquest procés d'intrusisme pensem que no és acceptable. En el moment en què l'Ajuntament de València està donant subvencions, jo crec que té també l'obligació que aquests fons públics responguen clarament a contractacions d'empreses i d'artistes fallers que estiguen regulats, que siguin professionals, ja que desenvolupar totes les possibilitats de turisme també en esta zona per tal d'aprofitar totes les capacitats d'esta expressió. Respecto a la Semana Santa, ha explicado que su programa recoge la ampliación de la Casa Museo y, en cuanto a la festividad dels Miracles de Sant Vicent, ha apostado por potenciar su vertiente cultural para evitar su declive. Cal que la ciutat conega millor aquestes expressions i cal reforçar-les també perquè, evidentment, és una expressió cultural molt singular també de la nostra ciutat. Tras visitar Ciutat Fallera, Joan Calabuig ha recorrido las calles de Benicalap junto con los compañeros y compañeras de la agrupación y ha visitado, entre otras, las instalaciones del Centro de Mayores de Benicalapech, donde ha explicado sus propuestas para mejorar la calidad de vida en el barrio.